Oriol Brogi. Bé, jo realment escoltant el que dèieu, és veritat que clar, jo m'havia preparat unes qüestions en el punt 2 de l'impacte de la crisi en la cultura i de com es podia canviar i capgirar i com podia ajudar la cultura a la societat, una mica més concretes, més petites. És evident que tot està connectat, però també és evident que fa falta, jo crec, parlar de la cultura catalana en concret, en petit, per poder solucionar els nostres problemes. No hem d'oblidar, evidentment, oblidar els grans, els problemes com per posar un exemple, el deute de Portugal, però, per posar un exemple, però és evident que està connectat i és evidentíssim, i per això les jornades porten el nom de les dues coses, però em sembla que ens toca parlar de la cultura, perquè si no el que ens passa és que davant dels grans problemes econòmics i socials del món, posar-se a parlar de cultura es requereix un esforç. És evident que a les persones que estan a l'atur demanar que ens gastem uns quants diners més en un teatre nacional doncs pot semblar una cosa poc important, però també és important dir en aquest moment de crisi que cal invertir en la cultura i que els països que crec que són savis inverteixen diners en la cultura just en moment de crisi, igual que els inverteixen en educació i en els altres àmbits evidents, però que no són tan importants, a lo millor semblaria com la investigació. Algú podria pensar no cal que investiguin amb cèl·lules si ens falta un entrepà, però els hauríem d'explicar que investigar amb cèl·lules fa que la societat pugi endavant. Fer una petita obra de teatre o una exposició de fotografies, fer que la societat tingui cultura i participi en la cultura, la fa créixer enormement, i si aquesta inversió està feta en un moment de valors baixos, crec que aleshores després la inversió es recupera, com saben la gent de la borsa, amb rapidesa. Jo em sembla que cal ser valents i que el lideratge del que parlava abans ha d'anar enfocat a enfortir en la crisi. Crec que s'ha fet una molt bona gestió o una gestió acceptable de les grans estructures. S'ha fet molt bé les biblioteques, s'han fet molt bé les noves fàbriques de creació, per exemple, que el govern municipal de Barcelona sortint ha fet, o molts altres, per posar un exemple de Banyoles, l'exemple de Sabadell, que en molts anys ha estat treballant i ara té, no sé com s'ha dit, té 5 teatres funcionant, etc. S'han fet unes bones gestions. Em sembla que també és important dir-ho, que a vegades també ens n'oblidem de dir les coses positives no només de les parelles, sinó dels nostres governants. Ara falten, jo crec, els llocs, a recolzar els llocs petits altra vegada, perquè la crisi no ens deixa recolzar els llocs grans, aquests ja estan una mica fets, ja els tenim bastant bé, millorable però bastant bé, ara ens falta recolzar els llocs petits. Els llocs petits en cultura volen dir petits teatres, volen dir 10, 20, 30 locals nous a Barcelona que poguessin sorgir, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a Girona, a Tarragona, a Lleida, 2, 3, 4, els que siguin, a Manresa, Banyoles, etc. A recolzar aquests nous espais vol dir invertir uns quants diners, i jo crec que pocs públics, però vol dir també una voluntat política real de repartir joc, de deixar jugar, vol dir adaptar les normatives a les circumstàncies concretes amb valentia i convicció, vol dir donar oportunitat als teixits petits, escoltar aquells que es té temps i possibilitats d'escoltar i repartir joc. Em sembla que en el context de crisi que tenim ara això és factible. Amb pocs diners podem arribar a fer bastantes coses. També és veritat que s'està fent, és a dir, que tots els ajuntaments i els governs actius en aquest moment els governs, vull dir el nostre govern, estan fent coses. No vull dir que no estigui fent res, però s'ha de recolzar. I sobretot s'ha de convèncer a la societat que això és interessant i no és llançar dels diners. No trobo bé jo la dicotomia que es planteja a vegades entre ajudar la cultura, recolzar la cultura, subvencionar la cultura o donar a la cultura un espai troncal principal que es pugui generar ella mateixa. Crec que les dues, separar-ho, això és un error i és un fals debat. Em sembla que va junt. Sí que és veritat, però, que també crec que es pot
potenciar potenciant l'espai públic, és el govern públic, que el governant, anava a dir el governador, que el governant es converteixi en un governador, en un xèrif que reparteixi el joc segons el seu criteri, segons el seu concepte, amb una sèrie de flotadors, amb una sèrie de concursos que el protegeixin i que no sigui una cosa despòtica. En aquests moments és el que fa falta. I des del poder públic hem de passar sense por en el poder no privat sinó col·lectiu, és a dir, recolzar els grups col·lectius, perquè els artistes, la cultura en general es produeix, i més a Catalunya de forma especial, es produeix en grup, es produeix en col·lectivitats. Un altre tema, la crisi afecta a la cultura d'una forma evident, però no contradictòria, no la mata. Jo crec que la bonança social fa dormir en certa manera l'esperit de molts i fa que s'amortigui en certa manera la creativitat. La bonança és bona per l'home, és evident, és bona i per la felicitat de l'home, això és evident i no ho poso en dubte, però el perill de la bonança és que faci desaparèixer la tensió que és imprescindible per l'artista i per la cultura. La crisi pot accentuar la tensió una miqueta massa. Hi ha el perill de que si s'accentua massa deprimeixes l'artista i ho estelitzi tot, electrificant-ho tot i tensant-ho massa tot. Però les dificultats fan anar endavant la creativitat. El que ha de fer el govern, que crec jo, i la societat és recolzar una miqueta totes les espurnes de creativitat que sorgeixin en el moment de crisi. I després recollirà molts fruits, jo crec. La imaginació dels artistes es posa en funcionament quan hi ha una certa crisi, una certa. I l'administració ha de tenir, en un moment de crisi, em sembla també una certa imaginació, que abans potser no li feia tanta falta. En moments de bonança, el polític no fa falta que tingui tanta imaginació i es pot deixar portar. En un moment de crisi ha de tenir més imaginació i ha de fer que la seva administració, que normalment no accepta molts canvis per la pròpia definició d'administració, pugui agafar, en certa manera, es pugui tensar amb aquesta crisi. Em sembla que algun conseller, per exemple, fa poc el conseller Mas-Colell va demanar una certa tensió en els treballadors públics. Em sembla que no ho va dir d'una forma massa clara, però jo el que vaig entendre, i no sé si estic d'acord o no encara, però el que vaig entendre és que l'administració, que és molt gran, que és mastodòntica, que és immensa, que és necessari que sigui així, necessita en moments de crisi posar-se en el lloc de la gent que està fora i que està passant dificultats i ha d'agafar la imaginació que té la cultura, que té els artistes. La imaginació pot aguantar amb la crisi per bé que ha d'estar una miqueta acompanyada, com deia abans, amb un microscopi que acompanyi les tisores. S'ha d'anar amb compte perquè allò que ha crescut, allò que hem tardat molt temps a fer créixer, no sé quants, 20, 30 anys, amb diferents governs, en moments amb més intensitat, en moments amb menys, s'ha creat unes estructures, ha crescut una gespa que si es poda massa fa deprimir l'artista o la persona que fa cultura. Dic l'artista perquè ens entenguem, aquella persona que forma part d'un grup de teatre o forma part d'un grup de bastoners a no sé on. Si el tallem massa, si l'apretem una mica massa, sabem que podant-lo una miqueta el farem créixer, però si l'apretem una mica massa es deprimirà, s'enfadarà i quedarà a part del creixement.